Nosaltres, ja veure, nosaltres, Global Voices, l'edició catalana, no fa una selecció dels blogs de la Xina, dels blogs de Tailàndia, dels blogs de Brasil, això seria una burrada, no? La idea és que la mateixa gent, els mateixos blocaires de cada zona, fan els resums i expliquen i els anàlisis del que passa a la seva blogosfera. O sigui, fan els resums del que parlen els seus blogs. Llavors nosaltres només traduïm els resums del blocaire brasiler o xinès o el que sigui. És el que sap de què s'està parlant a la seva internet i el que sap moure's per la seva xarxa. Bueno, a veure, nosaltres es diem blocaires perquè al final un cop escriuen a Global Voices s'esdevenen blocaires perquè Global Voices és un blog. Val? Però la qüestió està igual, és qualsevol persona que tinga ganes d'escriure a Global Voices contacta amb nosaltres a través de la pàgina web, val? Contacta amb nosaltres i ens diu: escolteu, m'agradaria molt participar en aquest projecte, vull escriure o vull traduir, pot ser o traduir continguts d'altres pàgines de Global Voices o bé produir contingut propi de la xarxa catalana, no? Sobre la xarxa catalana. Llavors, bueno, llavors se'ls dona les claus d'accés al sistema i ells se posen a escriure. I quan escriuen un article hi ha un sistema de supervisió i de publicació d'unes persones que coordinen per a, bueno, garantir un mínim d'homogeneïtat i de qualitat també. La qüestió és que nosaltres acabem de començar. És una edició molt jove de Global Voices, portem només uns mesos i estem arrencant encara. Llavors, per ara tenim un equip només de 12 persones, de 12 col·laboradors, que principalment tradueixen, perquè bueno, sempre és més fàcil trobar gent que vulgui traduir que vulgui produir contingut original. No? Llavors, ara necessitem molt gent que vulgui implicar-se en el projecte, que tinga ganes de participar en Global Voices, l'edició catalana, i sobretot que tinga ganes d'escriure i que siga per ell també una prioritat explicar què passa a la xarxa catalana al món.